persones. L'Auditorium de Palma nasqué en una època difícil per la cultura, però sobretot pel teatre. Avui es compleixen 40 anys des que es va inaugurar el 1969. Televisió de Mallorca ha parlat amb el seu propietari, Rafael Ferragut. Les fotografies i els records del despatx de Rafael Ferragut són una petita mostra del que ha estat el món de l'espectacle de l'illa al llarg d'aquests anys. Assegura que el teatre és un negoci de titellaires i comedians i no per entitats públiques. Una desproporció brutal entre el que donen en els teatres públics i el que donen en els privats, que només n'hi ha un. És a dir, el Consell de Mallorca en el teatre principal li dona 5,8 milions d'euros. A nosaltres, i a Begresc, perquè som un home agraït, però a nosaltres m'ho donen 100.000 euros. Els congressos són des de fa alguns anys una bona fórmula per tirar endavant. Això, però, canviarà una vegada enllestit el futur Palau de Congressos. Una construcció que, segons Ferragut, endeutarà encara més les arques autonòmiques. Que si se fa el Palau de Congressos de Palma, estan creant un passiu que hauran de pagar no tot sols inversió inicial dels 20.000, 30.000 o 40.000 milions de pessetes que se gastin amb ell, sinó que hauran d'estar pagant, si n'hi havia, tots els anys, entre 1.000 i 2.000 milions de pessetes de pèrdues. La Filarmònica de Berlín no actuarà finalment a l'Auditorium per celebrar el seu 40è aniversari. L'actual situació econòmica impedeix dur l'orquestra que el va inaugurar.